que aquests espais d'inclusió, d'inserció laboral són més importants que mai i sincerament s'està fent una feina molt important, una feina de factor humà i també ajudant en els projectes de vida d'infants, joves i persones amb alguna dificultat. Protocolo. I també estan fent una coca de cebes i breves i estan fent un crema millor, un crema pastelera aquesta treballa. És a dir, aquesta setmana començàvem amb les roses, per tornar les roses, una crema pastelera. Poder mejorar vuestras habilidades y muchas gracias. Han dicho que es... hemos elaborado una coca de mallorquina de pimientos, cebolla, ajo y perejil. Espero que os guste, le hemos elaborado con mucho entusiasmo. Muy bien. Pues, nosotros somos ya, ¿no? Próximo. Sí.